Fa 33 anys creuava les portes de la Universitat Politècnica de València per a cursar els estudis d'enginyer agrònom. En aquell moment no em podia imaginar el que m'esperava darrere. Experiències personals que canviarien la meva vida. Lliçons que obririen les fronteres del món que coneixia. Al llarg dels anys he constatat que una vegada que som alumnes de la universitat, mai deixem de ser-ho. La universitat ha canviat, ha evolucionat i ha millorat gràcies a l'esforç de tota la comunitat universitària. Ens mou la curiositat, el coneixement, el treball per aconseguir l'excel·lència, la passió. Creiem en alguna cosa i fem el que és impossible per crear-la. Conec l'enorme potencial que té l'UPB, eixa formidable capacitat per arribar més lluny, i crec que puc ajudar. Per això presento la meva candidatura a rector en aquestes eleccions. M'acompanya un gran equip, un equip de professionals honestos i capaços, que tenen molt que aportar. Volem posar en el centre a les persones i volem fer una campanya respetuosa, a l'altura de la universitat que creguem. La nostra candidatura és sobretot una invitació a creure i crear la universitat que somiem. Soc José Manuel Barat i presento la meva candidatura a rector de la Universitat Politècnica de València.